Mentre que un conveni amb 20 per donar-li una empenta a nivell informàtic, perquè, clar, és la meva experiència en el món nàutic, està molt bé, però necessitàvem qualcú fort a nivell informàtic i es van oferir a invertir temps en un projecte que els semblava prou interessant i que a la llarga ens pot donar beneficis econòmics, que al final, més o menys lluitant tots per això, no? Perquè està molt bé que te'l reconeguin, però al final necessites guanyar-lo. I aquí estem, no sé, coses que m'agradaria remarcar. Fa un parell d'anys o tres va començar el tema d'espic a nivell polític per mirar d'ordenar tot el que és la costa menorquina. Jo fa un any i mig que vaig tenir aquesta idea, el que m'ha semblat més adient va ser anar presentant-me en el Consell, en els polítics que hi havia. Me van dir que sí, no? Molt bé. Molt xulo, molta força, molta empenta, però poc dubtes. Jo m'ha semblat que era una cosa que tampoc necessitava una inversió molt forta, però que sí que m'ha semblava que podia acabar de rodonir el projecte aquest d'ordenar Menorca. I com les entitats públiques es van desmarcar una miqueta, vaig optar per tirar-ho endavant, tot sol, de forma particular, i a veure fins on arribem. Clar, què aconseguim amb aquestes coses? Aconseguim sobretot que eliminar, no? Es fa el mite aquest que no hi ha marres, a Menorca no hi ha marres i sembla que no podrem vendre barques ni ningú podrà venir, perquè està tot ocupat, i resulta que bueno, la temporada són 180 dies, són 180 dies, i resulta que de mig estan ocupats uns 40 dies. No hi ha marres, més d'agost, dia 10, perquè segurament fa tot a tope, però tampoc falta, hi ha una carretera per dia 10 d'agost. Hem d'anar a veure què és realment el que necessitem.